Hola, què tal, gent? Estem aquí per veure unes diferències que hi ha entre els comentaris que podem fer a classe, uns comentaris que jo diré decents, vale? No estic dient que siguin els millors, són els que considero més idonis per les meves classes. I després farem la comparativa amb els comentaris de selecció. Anem a veure. Bé, gent, aquí tenim una font, és una font del franquisme, ara la comentarem en detall, i us presentaré primer com es fan els comentaris que jo demano a classe. Els comentaris són uns punts, introducció, descripció, context històric, anàlisi i conclusió, i us aniré fent cada apartat. Començarem, doncs, per la introducció. L'introducció, bàsicament, el que demano és explicar uns apartats que vindrien a ser, doncs, què és, quin tipus de font és, si té títol, si és primària o secundària, en el cas que hi hagin dades, doncs, quines són les dades representades i també l'origen de la font. En aquest cas, doncs, tenim una taula estadística que, òbviament, està titulada Evolució de les migracions interiors a Espanya entre el 1961 i el 1970 i que, òbviament, és una font secundària. Les dades representades, doncs, òbviament, és el percentatge de migració i immigració. I, finalment, l'origen de la font, doncs, Instituto Nacional de Estadística, las migraciones interiores de España, 1961-70, Madrid, 1970. Vale? Això és una forma de presentar la font, de veure com és i d'on ve. Després passaríem a la descripció. La descripció, què és el que demano? Bàsicament, una cosa. En el cas que sigui un text, demano que l'alumnat especifiqui les idees principals, però en aquest cas que tenim, doncs, hem de fer una descripció de les dades. Aquesta descripció de les dades, bàsicament, si és gràfics, taules, en aquest cas, i també mapes. Perquè els mapes sempre, doncs, tenen una llegenda i ens donen, òbviament, unes dades. En aquest cas, doncs, aquesta taula estadística ens mostra el moviment de persones en valor positiu o negatiu, és a dir, províncies que perden persones i províncies que les guanyen. Destacaríem, per exemple, el cas de Badajoz i el cas de Cuenca, que perden molta població, un 29,8%, i, en canvi, Barcelona i Madrid doncs en guanyen un 22 i un 26%. Anem al context històric, que és el següent, i en el context històric, bàsicament, demano aquestes 4 coses. Primer, el període històric. De fet, el que demano és una frase que després ja ho veurem, perquè la demano, però és una frase amb el període, els anys d'aquest període, el subperíode i els anys del subperíode. En aquest cas, doncs, tenim una font del franquisme, que va del 1939 al 1975 i, concretament, doncs, era la segona part del franquisme. L'etapa que se'n diu desenvolupista i que va del 1959 al 1975. En aquest àmbit no m'esplaiaré gaire més, però buscaria, doncs, la descripció de què és el que passa en aquell subperíode, no? En l'àmbit polític, en l'àmbit econòmic i en l'àmbit social. Tots els canvis i totes les novetats que hi ha, doncs, en política, economia i societat. Quines són les parts de l'anàlisi? Per començar, el que hem de fer és anàlisi de la font. Tot aquest desenvolupament que té a Espanya a partir del 59, també les noves polítiques que es fan, sigui el pla d'estabilització o el pla de desenvolupament industrial, doncs provoca aquest creixement industrial. A més, la mecanització del camp comporta també la no necessitat de tants treballadors. Per tant, tenim un èxode rural. I és el que ens ve a explicar aquesta font. Aquest èxode rural, destacant sobretot Badajoz i Cuenca, com us he comentat abans, i doncs aquesta població que se'n va cap a les ciutats. En aquest cas, sobretot, destaca Madrid i Barcelona. Llavors, el que ens explica la font és això. Ens
explica doncs, aquest èxode rural cap a les ciutats buscant feina en la indústria, perquè no hi ha feina. Destaquen també altres províncies com Tarragona, les Illes Balears, Biscaia, que de fet són zones també industrials. Les Illes Balears, bàsicament, doncs, ser unes illes necessiten una indústria per si mateix, i en el cas de Tarragona, tot el tema químic, etc. I d'altres zones, si us fixeu, perden treballadors, que perden població, millor dit, doncs són províncies d'àmbit rural. Almeria, Granada potser no tant, però sí, Ciutat Real, les Castelles o l'Andalusia. L'anàlisi del context, doncs, és buscar les raons de tots aquells canvis polítics, tots aquells canvis econòmics i canvis socials. No estem fent gaire més, no vull que el vídeo sigui massa passat. Aquesta anàlisi del context, òbviament, us serveix per qualsevol altra font d'aquest període, del segon període del franquisme o l'etapa desenvolupista del franquista. I finalment parlaríem de la conclusió. Aquí a la conclusió també hi ha diverses parts, que al principi doncs, seria la síntesi de la font, és a dir, què ens ve a dir la font. Com es fa aquesta síntesi? Aquesta síntesi, doncs, el que jo vull fer bàsicament és agafar aquella descripció i agafar aquesta anàlisi de la font, fet prèviament, i que es feu un resum. El resum vindria a ser d'aquesta font que, en l'etapa desenvolupista del franquisme, o la segona etapa del franquisme, doncs trobem que l'èxode rural es dona perquè no hi ha prou feina en el camp i sí que hi ha molta feina, de fet, en l'àmbit industrial. I per això tenim molta migració de l'àmbit rural cap a les zones urbanes. Aquesta vindria a ser, doncs, la síntesi de la font. Valoració de la font. És una opinió personal, és a dir, aneu a preguntar-vos coses, o per què aquesta província, per què no surten d'altres. Fer una mica, doncs, de criteri propi i de pensament propi i, doncs, això, fer una opinió. I després, doncs, la valoració del context, és a dir, opinar sobre el context en els tres àmbits, recordeu-vos, polític, econòmic i social. Us sembla que trobeu durant aquest període, què es podria haver fet, què és un error, què no és un error, si és un encert, doncs fer aquest tipus de valoració. I aquest vindria a ser, doncs, els comentaris que fan el meu alumnat a classe, o que hauria de fer. Anem, doncs, al de selectivitat. El comentari de selectivitat és diferent, molt diferent, ja ho veureu ara. Com veieu, el comentari de selectivitat continua sent la mateixa font, però en canvi ens apareixen una sèrie de preguntes. En la pregunta 1, per exemple, ens diu: descriviu el tipus de font i digueu de què tracta. Què és el que ha de fer l'alumnat aquí quan es presenta amb aquesta font a selectivitat i ha de contestar aquesta pregunta? Bàsicament el que ha de dir és això, és una taula estadística o sèrie estadística, hi ha diversos noms, però hi ha taula estadística suficient. I bàsicament el que ha de dir també és el tema de recull de moviments migratoris en zones, en diferents províncies d'Espanya, entre el 61 i el 70. I ja està. O sigui, la introducció, o fins i tot, segons com més descripció també, vindria a ser aquestes petites informacions. 0,75 punts, relativament fàcils, però fixeu-vos que no hem dit en cap moment si la font és primària, si la font és secundària, quin és l'origen de la font, etc. De fet, és perquè els quadres estadístics, sèries estadístiques, mapes, gràfics, etc., no es demana si és font primària o secundària. Això només es demana si hi ha textos. Des del meu punt de vista, això perjudica l'alumnat, perquè l'alumnat ja està acostumat a diferenciar entre primària i secundària i, diguem, que ho fa ja directament de seguida.
Fer-ho només amb els textos em sembla una mica, doncs, el tema és que, segons els ordinadors de selectivitat, doncs, com ja se sap que això és una font secundària que ha estat manipulada, és una sèrie d'informació que ha estat reformulada, canviada i organitzada, doncs, en aquest cas en una taula estadística, doncs no es considera que valgui la pena. Però vaja, allà ells, per sort, aquest sistema, doncs, en principi, canviarà aviat i la selectivitat ha de fer un canvi. La pregunta B. Digueu quin és el context històric de les dades que proporcionen la font. Què és el que s'ha de dir aquí? Si us en recordeu de la frase del context històric dels meus comentaris, doncs bàsicament és això. És el règim franquista, en la seva segona etapa, doncs, una etapa desenvolupista, i bàsicament, doncs, situar-ho en els anys. Ja està, no cal res més. L'altre 0,75 fàcils que us comentàvem, aquella frase que jo demanava és més que suficient. I finalment, la C, analitzeu les dades que conté la font i extraieu-ne les conclusions corresponents. Bàsicament és això. Aquella anàlisi de la font, doncs, l'alumnat ha d'analitzar, ha de comentar que les províncies andaluses que apareixen a les fonts, les extremenyes i de les Castelles, doncs tenen una pèrdua de població i que les que les guanyen són aquelles províncies catalanes, basques i bàsicament Madrid, Saragossa concretament i les Balears. I que això és el creixement econòmic que es dona a nivell industrial d'aquestes províncies i el desenvolupament del camp, la mecanització del camp que provoca aquest èxode. I ja està. En fi, gent, repeteixo, no té més. És la diferència entre uns comentaris decents, que considero que són més pedagògics, són potser més durs i més fàcils d'entendre un cop es domina, que no pas un comentari, anava a dir cognitiu, en el sentit que tu t'aprens una sèrie de coses, ho vomites en l'examen i després no busca un àmbit pedagògic, un àmbit d'entendre les coses mitjançant tota una sèrie d'especificacions de saber tota una sèrie de continguts i que aquests continguts, òbviament, es relacionen entre ells. És una opinió, òbviament meva, que jo intento modificar a nivell de professorat i que arrel d'aquestes classes normalment em trobo que l'alumnat acostuma a entendre més uns processos i que són més fàcils d'aquesta manera de ser. En alguns casos, òbviament, en alguns casos, la gent... I, en fi, això seria tot. Espero que us hagi ajudat, que sapigueu diferenciar, què és un comentari decent i que també sapigueu què és que us demanaran en el cas de la selectivitat. En fi, gent, ens veiem. Una altra.